Una de les idees que volia que estigués present és que aquestes sales quedessin com un museu en un estat latent, que estigués o semi-derruint o semi-construint, que les obres no sapiguessin si estan acabades o formen part d'un procés de desestructuració. Una de les coses que més m'ha agradat ha sigut la participació del públic infantil, tenint la possibilitat d'interactuar amb elles, de jugar amb les rates, de jugar amb els diferents mosaics i altres components que hi havia per aquí. Aleshores, que hi hagués aquesta part matèrica que fos apetitosa, per dir d'alguna manera. Una de les coses que està present en la major part d'aquestes instal·lacions és l'intent de reivindicar l'horizontalitat de les escultures. Les escultures es poden veure des d'una escala humana. Els objectes estan en pla de terra, intentant fugir de la verticalitat que pertany a unes utopies del passat. L'important no existeix, ha desaparegut. Les obres estan buides. Lo sagrat, evidentment, s'ha mort. La importància la té els bolets, aquests rovellons, aquest mont fungi, que és la que ha ocupat tota la sala fins a instal·lar-se al voltant de les peanyes. Els bolets forma part d'allò que queda quan tot ha desaparegut. Aquesta última instal·lació s'ha encaixat amb uns records de la meva infantesa i era el descobriment d'un bagul de la meva àvia en el qual hi havia les ulleres ensagnades del meu avi i un llibre que era un recull que havia editat el Ministeri Fiscal franquista per intentar fer més ressò sobre les atrocitats que havien comès els comunistes i els anarquistes durant la Guerra Civil. Aleshores, quan de petit vam agafar aquell llibre, vam veure que les imatges eren pornogràfiques, horroroses. Les mitges de dol que també hi havia en el bagul de la meva àvia es transformen en unes garlandes fúnebres.